Quan podré anar a la perruqueria? Ja des d'aquest pròxim dilluns, però només amb cita prèvia, i és que les perruqueries estan incloses entre les primeres mesures de la fase 0. El personal d'aquests establiments hauran de tenir equips de protecció individual. L'aforament d'aquests establiments es reduirà a un terç de la seva capacitat. Tenemos que saber el horario porque es que no lo dejó claro ayer cómo lo teníamos que hacer. Y bueno, muchas ganas de empezar, sobre todo nuestros clientes de que empecemos, porque no paran de llamar y mensajear para que a ver cómo, cuándo podemos abrir y deseando de empezar. Les mateixes condicions s'aplicaran en el cas dels fisioterapeutes. En el cas de les perruqueries, des de que es va decretar l'estat d'alarma, s'ha permès el servei a domicili.